Nostre Riu, donem un pas avant. Un pas avant i un creixement per a la nostra ciutat. Estic jo així avui com a regidor de turisme perquè apostem per esdeveniments com estos i serà l'aposta que farem en uns dies a Fitur, a aquesta fira internacional dels professionals del turisme. Estem molt orgullosos d'acompanyar a la Unió Internacional de Ciclistes per poder portar avant projectes com aquests. Per la seva unitat, diguem, o la seva característica única, que es tracta d'un esdeveniment que només hi ha una representació de tot el país. De mi ja surti a fons el que va portar a aquesta ciutat, doncs és una prova que hem convençut als comissaris de la UCI, al major organisme de ciclisme mundial, de que Vilanar reunís totes les característiques per a tindre com a seu. La col·laboració, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, de Jesús Madrigal, del regidor d'Esport, aquesta és una oportunitat més de ficar en valor i anar continuant i ser projecte de ciutat turística, que m'ha agradat explicar-ho, ho he dit en moltes ocasions. Nosaltres no tenim massa coses que ens permetisquen que algú vinga durant 10 o 12 dies a la nostra ciutat. Però és evident que hem d'anar treballant, i és el que hem anat fent aquests últims anys, en productes que ens permetisquen que vinga la gent al poble, que el nostre nom, el nom de la nostra ciutat, de Vila Real, es senca, es situa en el mapa, es promociona, oportunitat també per a altre tipus de qüestions i una prova com esta, una prova internacional, única i històrica que celebra la nostra ciutat i que durà més de 5.000 persones durant tot el dia a esta ciutat. Estem parlant de comentar que s'organitzarà 2.500 participants que eixiran i tornaran a Vila Real.